Bona vesprada. Benvinguts i benvingudes a aquest cinquè concert de primavera. Volem agrair la presència a tots i a totes per compartir amb nosaltres esta vesprada. Com ja sabeu, el concert de primavera és un projecte que naix de la il·lusió i la necessitat de compartir amb tots vosaltres la feina que dia a dia es fa a les nostres escoles. La música es fa sentir, ens ajuda a trobar la pau i la tranquil·litat que moltes vegades necessitem. Tanmateix ens inspira alegria i ens injecta energia. I per aquestes i moltes altres raons, pensem que l'aprenentatge de la música ha d'estar molt present a les nostres aules. La música de les imatges és un concert senzill però amb molt de sentiment. La música d'aquest concert anirà acompanyada per imatges de pel·lícules emblemàtiques i conegudes per tots. En la primera part tindrem els alumnes de sisè de primària del Col·legi Horta Major, sota la direcció de la seva mestra de música, Lorena Pons, amb música i imatges que ens faran viatjar a través de la imaginació. En la segona part, els alumnes de l'Institut Andreu Sempere, dirigits pel seu professor Jesús Martínez, compartiran amb nosaltres el treball que han elaborat sobre la temàtica cinematogràfica. Agrair a l'Ajuntament la seva col·laboració per a poder fer aquest somni possible un any més. Agrair als mestres que han treballat i s'han il·lusionat en aquest projecte, a Lorena i Jesús, perquè són uns artistes i tenen la qualitat de fer fàcil allò més difícil. I sobretot als protagonistes, els nostres alumnes, pel seu esforç i bon treball. Estem molt orgullosos de vosaltres. I ara comencem la música de les imatges. Hola. Hola. Això no pareix un cine. Clar que no. És un teatre. Doncs jo volia veure Star Wars. Crec que no. Hi ha un escenari, instruments de música i... Què és això? Sembla un vaixell. La perla negra, i dins té una nota. Posa Pirates del Caribe, música de Hans Zimmer. Interpretada també pels alumnes de sisè de l'Horta Major. Ah, ja sé el que fem ací. És participar en el concert de primavera amb una selecció de música de pel·lícules. Thank you.
No t'ho creuràs. Un altre vaixell. Però aquest, més modern, va tindre mala sort. A veure, Titanic, del director James Cameron i la música composta per James Horner... Per James Horner. Què és això? Sembla un cartell d'aquests dos que anuncien pel·lícules. Posa La vida és bella, de Roberto Benigni, i música composta per Nicola Piovani. Thank you.
cert! Que guai! Star Wars. La música està composta per John Williams, a més de tota la saga. Vos presente al grup de primer d'ESO de l'Andreu Sempere. Anem a tocar-vos, primer que res, bueno, tinc que dir-vos que quan us van donar compte havien triat quasi el mateix repertori Horta Major que nosaltres. Hem hagut de fer uns canvis a última hora, però hem deixat alguna. Com nosaltres començarem interpretant El Senyor dels Anells, després anem a fer també Pirates del Caribe, anem a fer un 007, Skyfall, que la coneixereu per la versió que va fer Adele, i després incorporarem els alumnes de tercer per fer Juego de Tronos i acabarem en Call of Duty, utilitzant les imatges d'una altra pel·lícula, d'Avatar, però hem volgut fer un experiment. I després els alumnes d'Horta Major i de Andreu Sempere, per acomiadar el concert, farem els Chicos del Coro. ¿Vale? Esperem que vos agradi. Thank you.
Bueno, pues moltes gràcies per la vostra assistència, quan ningú s'animava, moltes gràcies per la vostra assistència. Vos esperem l'any que ve en el sisè concert de primavera, no Lorena? Sí. No vol dir res, però jo crec que sí, que s'acomiada, no? Gràcies a tots i enhorabona pels xiquets, perquè ho han fet superbé. Sí,